Del llibre Postres de músic de Jesús Maria Tibau, Premi Marià Vayreda 2005. He escollit la pàgina 57 d'un conte titulat Un pes massa feixuc, un gran començament de conte. Un exemple de com ha de començar un conte. No se sap com li va venir aquesta necessitat absurda de sentir el pes de la consciència, o de la mala consciència, per ser exactes. Potser és producte de l'educació rebuda dels seus pares o ha estat oculta al seu interior de forma innata des del mateix moment de la concepció. Sigui com sigui, no se li va despertar fins que fou ben gran, perquè no recorda sentir-ne cap rastre quan, a l'escola, es burlaven del Jaume despietadament, cosa que li ha dolgut moltes vegades. Al començament era una pedra i prou. No li feia gaire nosa, perduda al fons de la butxaca i posant-se sempre pel mig quan volia agafar unes monedes o les claus. Amb aquest petit gest i el contacte freqüent dels dits amb la rudesa de la pedra, mantenia viu el record d'aquell moment de feblesa. El pes es feia del tot suportable i com a penitència era més aviat minsa, però allò només era el principi.